Soc verge, no? No sé, tu sabràs, no? Sí, mira! L'horòscop diu que seré afortunat en l'amor i en tot. Bueno. Sí! Soc tan feliç! No em diguis. He trobat un triangle de 4 fulles. 14 i una pota de conill i un palau i un nen. Foteu-vos! Hola, company! Senyor de la casa! Quins geranis! Oh! Has vist el veí? Sí, és molt trempat. Sí, trempat, però és un espia. Un espia? Què dius? Que sí, que és un peix gros de la màfia italiana, russa, txecoslovaca i xinesa i trafica amb films d'esnaf, nens i drogues. Però si celebra la Pasqua i em dóna la mà... Com que et dona la mà? Merda! Ara té les teves empremtes digitals. T'haurem de triar els dits. Com jo! Què passa? Sembla que hi ha un tap. Caram! Sí, però celebra la Pasqua. Que no m'estàs escoltant? Et dic que és un pedòfil, un necrofílic, un violador, un depravat. Para. M'estàs dient que el veí ha sortit per la tele? Això no m'ho crec. Ai, Oriol. Porta la mà. Això no va bé, eh? No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke. Your love life's the your way. It's like you're always stuck in second. I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. Bueno, nois, tinc l'adrenalina a tope, us agafo unes isotòniques i torno, vaig a córrer. Uau! No. Avui no marxarà ningú, Àlex. Que no, Chicharone? Oriol, què et passa? Com? Què passa? Els veïns són uns cabrons. Chicharone, sigues lliure. Els veïns arriben a les 3. I ara són... Sí que aneu forts amb el Halloween. Ostres! Va, que encara hem de fer les carbasses. Atents! Els tenim a la nuca. Però què estem fent? Roc, jo no em vaig a fer les carbasses. No, que encara no t'he explicat allò del cianur. Saps on ha anat, oi? Sí, ha anat a buscar les senyores. Què dius, burro? No aguanta tanta pressió. I ha anat a fer-se-la d'aquí. Quedarà molt bé la carbassa. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween. This is Halloween, this is Halloween. Pumpkins sleep in the dead of night. This is Halloween. I un tros de carbassa ara no quedarà bé, ai. Everyone hail to the pumpkin soul. Ja fa 8 hores que estem sent vigilats. I hem d'estar aquí avorrits quan podríem estar celebrant el Halloween. Cabrons són cabrons.
Els veïns no són uns espies, vols que t'ho demostri? Però què fas? Insensat! Que ens veurà el veí! Què estàs fent? Què em vols demostrar? No hi ha res a demostrar. Ens espien i punt! Ja està! És un espia i trafica amb nens! Què estàs fent? No! Que ens veu la llum! No! No! Vigila! Ei, veí! Volies alguna cosa? Que se li ha colat la pilota. Vigila! Que pot ser una bomba! Ara te la torno, un moment. Què fas? Val, de res, vinga, adéu, cuida, vinga, adéu. Ho veus? Bueno, doncs ja està tot, no? Anem a celebrar Cap d'Any. Chicharone, tu sí que m'entens, eh? Per cert, les orugues roseguen nectarines. This is Halloween, Halloween, Halloween.